Començar la nostra expedició a Kathmandu és molt especial, no? Perquè és que és una ciutat que té aquest component místic, aquest component d'orar, de demanar. Kathmandu és el punt de partida de moltes expedicions des de fa moltíssims anys i per tant, doncs, a mi sempre m'agrada, no?, que les expedicions comencin a Kathmandu, una ciutat que conec des de fa molts anys, que he vist com ha anat canviant i que no deixa ser una mica casa meva. També té aquest punt místic, no?, de totes les religions, la cultura religiosa que va al voltant del budisme, de l'hinduisme, que fa que tingui aquest toc tan diferent i tan diferenciat. Amb els seus temples, que fa que nosaltres també haguem de demanar alguna cosa, no?, més enllà del que puguem aportar a l'expedició. Per tant, aquest component místic fa que el punt de partida sigui excepcional.